Además, Mick es una fiesta, son 12 años de buen fútbol. Amb l'edició que s'inicia avui, el Mick celebra 12 anys. Jugadors, entrenadors, pares, equips i organitzadors. Municipis gironins, institucions, patrocinadors, una veritable pinya. Bienvenidos al MIC. Bonjour, bienvenidos al MIC. Good morning, welcome to MIC. Un any més, ja en són 12.